La paraula de Déu ens dona avui un missatge doble. La presència de la malaltia i la mort en la nostra història i, encara més important, l'anunci del designi de Déu, que és designi de vida, i del poder alliberador de Jesús que guareix la dona malalta i retorna la noia a la vida. Diumenge passat vèiem el Crist que dominava les forces de la natura i apaivagava la tempesta. Avui el Senyor ens comunica el seu poder messiànic sobre la malaltia i la mort, relacionat amb la dels interessats, que ell mateix s'encarrega de fer créixer. Avui cal que parlem de dues realitats que se'ns fan incòmodes i que mirem d'amagar o de reservar per quan no hi ha més remei. La malaltia com a experiència i forma existencial de la nostra vida humana i sobretot la mort. Avui la paraula de Déu ens convida a escometre serenament aquests temes i a procurar captar la llum amb què la fe cristiana il·lumina ambdues realitats que no podem pas negar. La malaltia és experiència dels nostres límits. És una situació que ens fa experimentar sovint, a més del dolor, la soledat, la impotència, la dependència respecte dels altres, el trencament de la salut física, ve acompanyat també de l'abandó de les forces espirituals i de la il·lusió. En un món de sanitat altament tecnificada, sovint és deficitari el tracte humà i cristià vers el malalt. I relacionada amb la malaltia, la mort és la gran pregunta davant la qual són possibles les reaccions de desesperació o fatalisme, d'angoixa o d'acceptació progressiva. La fe cristiana no pretén pas donar-nos la solució a aquestes preguntes, ja que hi ha misteris que superen a tothom, cristians i no cristians, erudits i simples. Ara bé, més que donar-nos solucions intel·lectuals, la paraula de Déu vol transmetre amb convicció la bona notícia. Déu és un Déu de vida i no de mort. Ell no ha dit pas que es faci la mort o que es faci la malaltia, sinó que ell ha creat la vida. L'Antic Testament atribueix que hi hagi malaltia i mort al dimoni, al pecat, al desordre que va entrar en el món per anar en contra del pla de Déu. No obstant això, no vol dir que cada cas sigui el càstig d'un pecat concret, però certament sí que hi ha connexió entre aquestes realitats i el pecat. El que la primera lectura afirma és que el projecte de Déu és projecte de vida. El Salm lloa a Déu perquè ens fa reviure i, sobretot, l'Evangeli ens dona l'ocasió d'anunciar que el Crist venç la malaltia i la mort, mostrant la seva força alliberadora. Això no vol dir pas que els seus seguidors es veuran lliures de tot mal físic, ja que ell mateix es va sotmetre a la mort, al cansament, al dolor i a les llàgrimes. Jesús es va tensar definitivament al món del dolor. La fe no és una assegurança contra la malaltia, però sí que és una llum especial que il·lumina des del Crist la malaltia i ens infon esperança davant la mort. El Crist que guareix la dona tan sols amb el seu contacte, el Crist que tendeix la mà a la noia i la retorna a la vida, és el mateix Crist que en la seva Pasqua ha vençut la mort passant per ella i experimentant-la en la seva mateixa carn. Avui nosaltres, deixebles del Crist, ens podem preguntar: seguim el seu exemple de proximitat i transmissió d'esperança?